Donar-vos la benvinguda, presentar-vos aquesta quarta sessió de la jornada de gestió que, com sabeu, aquest any hem reinventat en aquesta sessió mensual en comptes de l'habitual jornada que fèiem en diferents sessions concentrades en un sol dia. Hem començat un segon cicle aquest trimestre, això és degut a la bona acollida que està tenint per part vostra, per tant, agrair-vos la participació i la col·laboració que esteu mostrant. Us recordem que a partir de demà ja s'obriran les inscripcions per la següent sessió. Aquest trimestre parlarem de l'ús que es poden fer de les nostres fotografies, quins drets tenim, fins on podem arribar, fins on no. I la tercera, que parlarem sobre la comunicació interna i què passa amb aquell mail que a vegades no rebem. No? Recordar-vos que aquesta sessió s'està gravant. La idea és que després pugui estar a disposició al nostre canal de YouTube, igual que hem penjat alguna altra de les sessions que hem fet fins ara. I poc més per part nostra, donar-vos les gràcies un cop més per ser aquí i us deixem amb en Cesc Poch, director general de Joventut i Minyó Consagrat, i Joan Ibarra, director d'operacions d'English Summer i Castellà a la Colla Vella, també consagrat. Us deixem amb ells, esperem que ho gaudiu. Tot vostre, nois. Doncs molt bona tarda i gràcies, Cristina, terrassenca consagrada. Estem molt contents amb el Joan, quan la Cristina ens va proposar la xerrada i el tema. No? De fet, penso que la coordinadora ha sigut valenta en els temes que ha triat, perquè són temes d'aquests que discutim, que sabem que ens planegen, que sabem que mai acabem de donar una resposta certa, que trampegem. No? I està bé afrontar-los. I jo personalment també estic molt content de fer la xerrada amb el Joan. No? El Joan, el dia que ens vam conèixer, ell era president de la Colla Vella i jo el president dels Minyons. No? I de fet, després hem compartit arrossos, places i també tenim aquest vincle, diguéssim, que és que ell treballa en el sector del lleure, jo també estic a Joventut fent normatives en el sector del lleure i plegats també hem encarat doncs, tota la pandèmia i com tots els protocols doncs, de l'educació en el lleure doncs, en els temps. Els que us heu queixat que els protocols són molt durs són culpa del Procicat, però també amb el Joan i jo hem estat redactant, treballant, medint no? Els dibuixos de les cases de colònies on medíem a la distància de metro i mig. El Joan sabeu que és mig científic, no? I medeix castells. No? I mides de castells nets i també mereix distància a les activitats. A l'activitats de lliure. Hem preparat un... No sé, Joan, si vols dir alguna cosa, així de salutació. Sí, bones a tots. Gràcies per l'oportunitat de poder explicar un tema com aquest, que com deia el Cesc, que és un dels temes que, pues, que va allí al núvol de les colles i que no queda a vegades molt clar si s'ha de fer o no s'ha de fer. Intentarem avui, en la mesura en què puguem, doncs, donar llum amb aquesta mica d'ombra que hi ha de les activitats amb la canalla. Hem preparat un PowerPoint que estava intentant compartir i ara crec que sí, a Cristina, que podia. Llavors, a la mesura que si el aneu veient i ens podeu sentir encara esteu veient i així començarà a arrencar el Cesc, que anirem fent la presentació una miqueta entre els dos i al final, evidentment, obrirem un torn de preguntes per aquells dubtes o inquietuds que podem compartir entre tots. Vale? No sé si l'esteu veient ja, el Power, es veu, no? Sí. Molt bé. Dèiem que A la diapo 2 hem preparat la petita exposició amb tres àmbits. Un és el context, la canalla, els castells i les activitats. El segon és quin és el marc normatiu i el marc legal de doncs, les activitats d'educació en el lleure. I el tercer té a veure amb el context Covid que estem fent ara mateix. Dèiem que la canalla té, quan parlem de com treballem amb la... Quan treballem amb una colla amb la canalla, jo sempre dic que n'hem escrit poc, que hi ha pocs articles de referència que en parlin, no? Però tenim clar que l'activitat de la canalla és una activitat tècnica castellera, però que transcendeix aquesta activitat, perquè hi ha una part d'educació, hi ha una... No? Molt clarament, hi ha una part de socialització molt important. Aquí nosaltres el principal, encarant el tema per on anem, és que no, quan fem activitats amb menors,
no? Nosaltres, diguéssim, hi ha com tres àmbits diferents i costa, i només n'hi ha un que estigui normativitzat. És a dir, els castells com a activitat cultural no estan normativitzats. No? No hi ha... Així, podem tenir uns acords tàcits de coses que poden estar incloses a les assegurances i coses que no, però cadascú és lliure de fer el que vulgui i aquesta activitat cultural doncs, no està normativitzada. No? I al canvi, les activitats amb menors de l'educació en el lleure sí que estan normativitzades, o les activitats que podrien tenir una vida paral·lela doncs, a la castellera, perquè són activitats físiques que són les esportives, doncs estan normativitzades. I aquí una miqueta és d'on plora la criatura. No? És a dir, si nosaltres, i això amb el Joan i la Cristina, diguéssim, quan discutíem exactament què havíem de com ho enfocàvem, no? Com enfocàvem la xerrada, i aviam si ho puc explicar bé. És a dir, la nostra activitat castellera amb canalla, allò que en diem l'assaig de canalla, això no té una normativa. Quan fem altres activitats amb la canalla, no? Aquí hem posat colònies o estades en pernoctació, excursions, casals, rutes o acampades o viatges d'oci, això, doncs, la nostra legislació, això sí que té una normativa. A vegades, com que les fronteres són difuses i poroses, no? Doncs no sempre... i les normes tenen petites escletxes, no? Doncs no sempre les colles diguéssim, es compleix aquesta normativa. Valorada, intentant-ho dir en bones paraules, nosaltres som de l'opinió que la normativa s'ha de complir doncs, allà on està afectada, perquè, a més, allà on ens afecta perquè té sentit. I, per tant, no? I perquè som una colla castellera... quan anem, si fem una acampada o fem una ruta o fem una excursió, no hem de, deixem, nosaltres entenem que estem fent una activitat d'educació en el lleure. Després el Joan explicarà la normativa, diguéssim, per infants o joves entre 3 i 18 anys, diguéssim, ens agafa clarament i, per tant, hauríem de complir aquesta normativa. Aquí ja deixo la paraula al Joan, perquè després ja la tornaré a agafar jo, d'on penja aquesta normativa. Després tornem-ho, diguéssim, hem volgut trencar l'ambigüetat, no? I la nostra postura és dir clarament, l'activitat castellera no té normativa, i a més jo, fins i tot personalment, i entenc que la meva colla sempre ens hem posicionat així, no volem que es normativitzi més, no, no avançaria, no volem que es normativitzi amb excés, però quan fem altres activitats, doncs, com que estan normativitzades, les hem de complir la norma. Joan, endavant. Sí, t'agafo el fil i justament aquesta necessitat o aquest pensament que tenim de que les activitats... que no són castelleres, que es fan amb les colles castelleres, les considerien com a activitats en educació en el lleure, bàsicament ho faríem també perquè necessitem algun tipus d'empara legal, de responsabilitat, de seguretat, quan fem aquest tipus d'activitats. És a dir, no és el mateix quedar 3 dies per setmana en un local tancat assajant l'activitat castellera que agafar 30 nens sense els seus pares i prendre'ls de colònies durant 3 nits en una casa de colònies de la Garrotxa. Entenem que són coses molt diferents i que, com deia el Cesc, una cosa no està regulada ni ho ha d'estar, però l'altra cosa que sí que està regulada i que, a més, ens dona aquesta empara legal per si mai passés alguna cosa, doncs creiem que l'hauríem de complir. No només per aquesta empara legal, sinó també perquè ens asseguraríem també una qualitat de l'activitat que estem fent. És a dir, que no és només agafar els nens i prendre'ls a dormir en una casa de colònia, sinó que és molt més que tot això i darrere d'aquestes colònies hi ha un sentit i una justificació de per què fer-les. No? Llavors, amb aquesta justificació el que volem dir és que qualsevol activitat que es faci, que no sigui castellera, que compleixi o que tingui els requisits que emparen aquest decret que ara us presentarem, creiem i seria bo que les colles almenys intentessin complir-lo. I pel que deia, imagineu-vos que mai passés alguna cosa, doncs, bueno, aquest mai passés alguna cosa pot passar i el que aniran a buscar és si hi ha alguna llei que regula aquesta activitat. I en el cas de Catalunya tenim una llei que és molt madura, que s'ha anat reformulant i que és una llei molt, molt, molt activa que l'estem fent servir moltes persones durant
durant l'estiu i fora l'estiu. I quina és aquesta norma? Doncs és el decret aquest que us presentarem avui, que és el decret 267/2016, en el qual es regula les activitats d'educació en el lleure amb participants menors de 18 anys. I aquesta és la clau. Ho fem perquè són nens, i els nens, en aquest cas, la protecció ha de ser el doble, no? I què fa aquest decret? El que fa és regular aquelles activitats d'educació en el lleure organitzades o promogudes per persones físiques o jurídiques, públiques o privades. És a dir, que les colles castelleres ja hi entrem amb aquest tipus d'entitat o persones que l'organitzen, i hi ha un requisit mínim, que és que en els quals hi participin més de 4 menors de 18 anys i que es desenvolupin a Catalunya. Ja no estem en els temps en què el pom de dalt només eren els dos dosos aixecador i l'enxaneta, que, per tant, el decret aquest no tindria gaire sentit. Ara, les colles castelleres, per sort, tenim un gran estol de nens i de nenes que hi participi. Per tant, qualsevol activitat que ja passi d'aquests 4 nens ja tindria l'empara d'aquest decret, d'acord? Com deia el Cesc, quines són aquestes activitats que considerem que estarien dins d'aquest decret i que el recula i està específicament molt ben explicat? Doncs estem parlant de casals de vacances. Hi ha colles que organitzen casals al mes de juliol o casals en Setmana Santa. Per tant, ja hauríem de vetllar per l'empara d'aquesta llei. Diu que qualsevol activitat que es fa durant les vacances escolars, en general, de dilluns a divendres, sense la continuïtat durant l'any, en el qual els participants aquí no pernocten, per tant, no fan nit. Això seria una de les activitats que podria ser. I en pernoctació, és a dir, que marxem a una casa de colònies o anem en ruta, també podríem considerar com una activitat d'educació en el lleure, és a dir, és quan ja interveu una nit fora de casa, en una altra instal·lació, o quan bé estem en diferents nits, en diferents llocs, o bé acampant o en diferents cases de colònies. El decret ens marca quines són les de lleure i quines són les esportives. En aquest cas, jo crec que nosaltres ens hauríem d'emparar més amb el tema d'activitat en el lleure, perquè la part esportiva és molt tècnica, molt específica d'algun tipus d'estaix esportiu i, a més, que no seria el nostre cas, perquè quan marxem de colònies no estem fent un estaix casteller i, evidentment, del meu punt de vista, els castells no són cap esport, però això és un altre debat. També ens diu què és el que regula aquesta llei, però també ens diu què és el que no regula. I en el que no regula no hi trobem res que ens hi puguem emparar. Per tant, regula tot el que podem fer. Què és el que no regula? Aquelles activitats familiars, activitats dutes a terme per centres educatius dintre del període escolar, és a dir, les típiques colònies escolars, pràctiques esportives habituals, com ara competicions, entrenaments i jornades de tecnificació, el que dèiem abans, activitats que estiguin per infants i adolescents organitzades pels CRAE, que és el centre de recursos, que en aquest cas no ens incombé, i coses més específiques, activitats organitzades per l'Associació Juvenil del Cos de Bombers, que en fan, i activitats estables de ludoteques de les administracions públiques. El decret no regula aquestes activitats perquè aquestes activitats ja tenen una regulació pròpia. Per tant, les colles que fem colònies, les colles que fan casals de vacances, haurien de tenir molt en compte el que ens marca el decret per organitzar-ho, per fer-ho bé i per si mai passa alguna cosa. Llavors, aquestes activitats es fan persones i aquest apartat l'explicarà el Cesc. Cesc, estàs aquí o no? No sé si hi ha el Cesc o no hi ha el Cesc, si no seguiré jo. Bé, doncs, Cesc, ja, quan siguis, m'aixafes. O no sé si tens el micro o no tens el micro. No el veia. Estàs xerrant, no se't sent, Cesc, no se't sent. És un clàssic. Sí, després d'un any de pandèmia i encara no sé encendre el micro. Està fotut el tema. Fas tu, eh? Espera, que ara no veig el PowerPoint i necessito de dir... Voy, va. Molt bé, el Joan estava explicant la normativa de què contempla i què no contempla. Llavors, nosaltres entenem i el que demanem és dir, tu per muntar el teu equip de canalla i fer activitat castellera no necessites cap tipus de titulació. L'activitat educativa, l'educació en el lleure, o l'activitat, en aquest cas, que no hi volem entrar, que és l'esportiva, doncs, està normativitzada i, per tant, demana que hi hagi una titulació. Què passa quan, i també aquí entrem, diguem, no ens posem amb camisa d'onze vares, és a dir, què passa quan la colla organitza uns casals? Jo, per la percepció que en tinc, i almenys a Minyons, que fem el casals d'estiu, i ara també que fèiem, no sé el que en dèiem, abans de la pandèmia fèiem unes escoletes dues tardes a la setmana, que també considera educació del lleure, allà es compleix la titulació. És a dir, on el maten una miqueta el tema és què passa quan fem activitats lúdicos amb la pròpia equip de canalla, doncs, que és allà on a vegades
Jo penso que si ho mirem, molts dels tècnics de canalla, com que tenen vocació, diguem, formativa i d'efectivitat amb els nois i noies, doncs tenen la titulació de monitors i de directors, però doncs, evidentment doncs, hi ha uns ràtios doncs, que s'han de complir. El Joan deia, entre diverses coses, no? Una, sobretot perquè si algun dia hi hagués algun problema, algú ens podria buscar responsabilitats. No? Doncs, per tant, deixem... I la segona també, doncs jo entenc, perquè al final la formació també és la qualitat. També hi ha qualitat en l'activitat que fem. Els que pensem, i això amb la Cristina Sant, amb la Cristina, que ho hem discutit més d'una vegada, que l'activitat de canalla també és una activitat educativa, jo entenc que com més formació en educació en el lleure tinguin els equips de canalla, més criteri educatiu tindran a l'hora de treballar amb nois, amb infants. No? Que a vegades doncs, deixen benvingut sigui, doncs, perquè sabeu tots que la vida de l'activitat de la canalla doncs, a vegades és complicada. En aquesta diapo explica com està format l'equip dels dirigents. No? Hi ha un responsable de l'activitat, no? Hi ha una persona i hi ha les persones que en són responsables. La normativa també deia que serien els monitors. No? També la normativa també parla del personal de suport logístic, no? i els participants, que són la normativa, aquí diu menors de 18 anys, és entre 3 i 18 anys. I com que això estarà penjat al PowerPoint, veieu els compromisos doncs, que hi ha en totes aquestes, que ha de fer els monitors. S'han de complir el decret d'activitats, per tant, s'ha de conèixer. S'ha de vetllar perquè es notifiqui correctament l'activitat. Aquí és una de les coses importants. S'han de notificar totes les activitats d'educació que es fan amb infants quan es dorm més d'una nit. Torno a repetir perquè això no és un tema menor, sinó que és el tema fonamental. S'han de notificar la Direcció General de Joventut. Jo quan era jove, si havia d'anar a Xinutxano, no? Ara... Aquí surt, no? Ara s'ha de fer quan és més d'una... quan són dues nits o més consecutives i les activitats, ara que el Joan m'ha posat la diapo, diguem, on ho expliquem, i s'han de notificar les activitats que tenen més de 4 dies o més consecutius quan són casals de vacances sense pernoctació. Això és la normativa. A vegades es fa... Quan a vegades dic que hi ha forats de les escletxes, és a dir, és quan no hi ha una sola... Quan no hi ha... Quan és una sola nit, no es notifica. És una de les preguntes clàssiques, eh? No vaig dir... Nosaltres tenim hi ha inspecció d'activitats d'educació en el lleure, no? Sobretot en les activitats d'estiu. Algú diu, clar, les que no notifiqueu no sabeu on són i no les vindreu a inspeccionar mai. Jo ja sé que tothom que notifica tendeix a complir la normativa, no? El tema doncs, és quan no hi ha una nit. Dèiem abans, per si algun dia hi hagués algun problema, algun accident, doncs, evidentment, el primer que es mira... Ho mirem l'administració, i ara jo porto el barret d'administració, diguem, en aquesta xerrada. De fet, estava apuntat com a director general de l'Agència Catalana de Joventut, no? Però també ho mira a vegades els mitjans de comunicació, no? Quan diuen, ho mira l'element judicial, quan diuen no complien la normativa. Per tant, si ens volem estalviar doncs, les responsabilitats, doncs, millor complir-la. I a part que la idea de que si, al final la qualitat de l'activitat també va molt vinculada amb la formació doncs, dels monitors i monitores, doncs, dels joves responsables. Ara, abans deia que nosaltres, quan jo era jove i fèiem activitats, doncs, en els esplais i caus s'havia d'anar a Xinutxano a Barcelona per notificar. Tot això es fa telemàtica, s'ha de fer, fins i tot abans eren 15 dies, ara es pot fer en 7 dies, que és com ho fa tothom. Joan, tornem a la diapo que estàvem ens hem saltat la 10, em sembla, oi? No, Bueno, volia... No ens hi allarguem, no? S'ha de complir la norma. Si dormim, necessitem l'autorització del propietari si és un terreny d'acampada. És veritat que quan es fa ruta no es necessita dormir. Jo, per exemple, ho explico a Minyons. Abans he vist que hi ha dos responsables
d'aquí, hi havia la Farners i l'Òscar, que els he vist tots per aquí, que els aprofito per saludar-nos, que amb això de la pandèmia fa molts dies que no ens veiem, de l'equip de canalla de Minyons. Nosaltres a vegades anem a dormir en coves de Sant Llorenç del Munt com a activitat de canalla, no? És econòmica, és una aventura, s'agafa l'autobús i està aquí, està a mitja horeta, i és una aventura, i aquesta no s'ha de notificar, ni tens el... Però, bueno, en tot cas, les normes s'han de... De ser la normativa també s'ha de complir, tant amb el tema de les emergències com amb el tema de les begudes alcohòliques i el tabac i tota la normativa. El decret d'activitats és un decret fàcil, eh? És a dir, a vegades això de llegir les normes sembla complicat. Si has organitzat activitats amb canalla, no sé, de la veus lògica, i és un document que és fàcil d'entendre per tots aquells que heu d'organitzar activitats, eh? És a dir, jo fins i tot penso, si abans d'organitzar el casal, abans d'organitzar l'activitat, baixeu-vos el decret d'activitats, no? I el mireu. Aviam, passa diàpo, Joan. Sí, només si em deixes afegir dues coses, Cesc. Endavant. La primera és que és de rellevància important, eh? Però una de les coses que hauríem d'exigir a tots els dirigents que estan amb l'equip de la canalla és que presentin una certificació negativa de delictes sexuals o penals. Sembla que sigui una bajanada, no? Que puguem sospitar que hi hagi algú a l'equip de la canalla que pugui tenir algun tipus d'aquest problema, però jo crec que tenim la responsabilitat, ja no només legal, sinó moral, de demanar que tothom que estigui en contacte amb la canalla doncs tingui aquest certificat, com està en aquesta diapositiva. I l'altra cosa important que volia... no és important, vull dir, és explicar-ho, que clar, els esquíos donem per fet molt del vocabulari que estem parlant i estem dient, s'ha de fer una notificació. I potser algú que ho està escoltant i no ha sentit mai què és això de fer una notificació, potser li està semblant que és xino. I fer una notificació no és res més que entrar a una plataforma que Joventut té preparada, allí escriure i explicar què és el que faràs amb la canalla durant aquests dies. Si fas més de dues nits o fas un casal de 4 o més dies. És a dir, és entrar allí, dir quines persones hi ha a l'equip de dirigents, quants participants hi ha, què és el que faràs i demés. Això és notificar, s'envia un registre telemàtic perquè quedi constància, i és quan Joventut ho rep i, si pertoca, doncs envia la inspecció corresponent. Només era això, Cesc. Sí, bueno, aquí també hi ha, tens aquests cercles aquí al mig que expliquen que l'edat dels monitors, diguéssim, es pot fer de monitor entre 16 i 18 anys, no? Sempre que siguin 2 anys més grans que el més gran dels participants, no superin el nombre del 10% dels participants i amb un màxim de 5, hi hagi algun altre membre de l'equip de superlogístic major d'edat. Això també, ara parcel·lem el títol de gent que ha de tenir monitor, com que el títol de monitor l'has de tenir amb més de 18 anys, no? Llavors, també, tot i que hi pot haver a l'equip de dirigents persones menors, no? El títol de monitor l'han de tenir sempre persones de més de 18 anys. Aquest és el quadre més desitjat de tothom i buscat de tothom que organitza activitats d'educació en el lleure per infants i adolescents, que és quin no és el nombre de monitors i monitores de ràtio que hi ha d'haver. No? La idea inicial és que hi ha d'haver un monitor per cada 10. Sí, aquesta seria la idea que hem de tenir fixada. Després hi ha diguem, aquestes petites escalatges, no? És un monitor per cada 10. Però, com que sempre hi ha d'haver una persona responsable, de 5 a 10 ja són 2. Per tant, fins a 20. Això és el mínim de persones que hi ha d'haver. I llavors, a la segona columna, teniu el número de dirigents amb títol de monitor que hi ha d'haver. Una altra idea de les claus. A partir de 25 participants, hi ha algú dels membres de l'equip ha de tenir el títol de director d'educació, el títol de director en activitats d'educació en el lleure. La ràtio aquesta, per entendre, és un de cada 10, però com que després, amb la fracció de fins a 24, se'n necessiten 3, el de 10 en 10 es compta a partir de 24. És a dir, és un cada 10, però si en tens 24 en necessites 3, i després doncs vas sumant per desenes, i la proporció de titulats, doncs, en algun moment és alt,
no? En funció de l'equip, aquest de 55 a 64. A vegades, això us semblen números grans, però hi han casals de colles castelleres, doncs, amb aquestes xifres de participants i més, i per tant, doncs, es necessita aquesta titulació. Joan, si, com que sé que t'agrada aquest quadre, si vols comentar alguna cosa. No, és un quadre que segurament sorprèn si mai no l'hem vist, no? I potser hem anat a colònies amb les colles i jo recordo anar de petita quan era canalla i no sé si els monitors que venien amb mi ho complien o no complien, però segurament eren vocacionals de fer-ho. Però sí que ara els temps potser han canviat una miqueta i sí que hauríem d'exigir que, com a mínim, per conèixer la normativa i saber que estàs prenent aquesta responsabilitat de prendre nens a fora, hauríem de ser al mínim aquests responsables. Jo entenc que les colles castelleres, quan marxen amb 25 nens, estic convençut que porten no 3, sinó que porten a 6 monitors. L'únic que hauríem de mirar és que d'aquests 6 monitors, doncs, com a mínim, n'hi hagin 2 de titulats i d'aquests 2 titulats, un que sigui el director. Que així el que faria és, doncs, tenir cura de complir doncs, tota aquesta normativa. Res més, Cesc. Tira tu, Joan, doncs, va. Bueno, aquí, aquesta segona diapositiva és un tema d'equivalència, és a dir, que ser monitor o ser director no és només tenir el títol de monitor o director, sinó que hi ha altres titulacions que s'equiparen amb el de títol de monitor i director. Això ho podeu trobar al decret que està explicat. Vull dir que, per exemple, el de monitor, doncs, si algú de l'equip de la canalla ha fet el cicle formatiu de dinamització d'activitats d'educació en el lleure infantil i juvenil, o és tècnic d'animació sociocultural, això s'equipara a un títol de monitor. I igualment també, doncs, si algú de l'equip de monitors que ha fet té el certificat de direcció i coordinació d'activitats d'educació en el lleure infantil i juvenil, doncs també s'equipara al de director. Res, són equivalències que hi ha que es poden tenir en compte a l'hora de comptar aquests títols de director. Aquí és justament el que abans parlava el Cesc, de que quan és obligatori dir a joventut que estem fent aquestes activitats, doncs quan no hi ha pernoctació en 4 dies o més consecutius, o bé quan ens quedem a dormir més de 2 nits. Les típiques colònies de Setmana Santa de la canalla de la colla que marxen 3 nits, doncs aquestes s'haurien de notificar. Antigament el decret només regulava les activitats d'estiu, que per tant les colles o altres entitats que quedaven una mica, i els esplais mateixos, quan fèiem activitats de més de 2 nits, quedaven una miqueta al limbo, però amb l'última modificació del decret ja és qualsevol activitat que es faci durant tot l'any que s'hauria de notificar. Per aquí, per acabar, bueno, aquestes activitats, quan s'han de notificar? On i s'han de notificar quan es facin en instal·lacions inscrites al registre d'instal·lacions juvenils, és a dir, albergs de la Xenescat, cases de colònies, terrenys d'acampada, que estiguin inscrits en aquest registre, que podeu trobar a la pàgina de Joventut. Aquí entraríem en el debat de que si fas una estada de 3 nits en un hotel s'ha de notificar o no s'ha de notificar. El meu parer és que si fas aquestes colònies ni que sigui en un hotel, notifiquem-les per si un cas. Tot i que potser és una mica tan viu, però bueno, les activitats que s'han amb nens, al final és un allotjament, jo les notificaria per si un cas. I per fer aquesta notificació i per tenir, si vingués una inspecció, hauríem de tenir el mínim que les colles em sembla que tenim quan marxem, que és un programa de l'activitat, és a dir, un Excel, un paper, on digui dilluns farem això, dimarts farem allò, dimecres farem allò altre, amb uns 4 objectius, un calendari, uns horaris, una cosa bàsica que fem. Evidentment, les autoritzacions, i després en parlarem de com haurien de ser aquestes autoritzacions, que comportaria una autorització amb una fitxa de salut on ens expliquin els possibles impediments físics o psíquics o malalties, medicació que s'hauria de prendre el nen o la nena que marxa de colònies, un llistat de les persones que prenem, una cosa bàsica, no? Amb les adreces i telèfons de les persones que estan assistint a la colònia. Hem de prendre físicament la targeta sanitària i un tema d'assegurances que explicarem ara, que aquí és una miqueta més complicat, però que també hauríem d'intentar complir-les quan marxem a fer aquestes colònies, si més no només contractar l'assegurança per als dies que marxem. I la còpia de la notificació i l'acreditació, o sigui, els títols de monitor i de director de la gent que està amb les colònies, d'acord? ¿Vale? Aquest és un tema delicat, que és el tema de l'assegurança. El decret ens marca molt clarament que qualsevol activitat en el lleure que es reguli dins d'aquest decret hi ha d'haver unes assegurances. I bàsicament són dues, una assegurança d'accidents i una assegurança de responsabilitat civil. Les colles, i aquí nosaltres quan érem presidents crec que ho tenim tots, que tenim una assegurança de responsabilitat civil, la colla la té, el que hauríem de verificar és que aquesta assegurança de responsabilitat civil té aquests mínims d'indemnització que són de 300.000 euros per víctima i de 1,2 milions per sinistre. Hauríem de verificar amb la nostra companyia d'assegurances de la colla si això està cobert i si no, doncs augmentar el capital de la pòlissa, si més no pels dies que es marxen de fer l'activitat perquè ho cobreixi. Les colles tenim una assegurança d'accident, però és l'assegurança d'accidents que només cobreix l'activitat castellera, per tant, no cobreix qualsevol activitat en el lleure. Crec que, si m'equivoco, doncs la Cristina, que està a la coordinadora, això ens ho pot assegurar. Llavors, hauríem de contractar una assegurança d'accidents
per fer l'activitat aquesta en concret amb aquestes cobertures que hi ha aquí, dels 6.000 per assistència sanitària, 6.000 per defunció i 6.500 per invalidesa permanent. Aquests segurs no són cars i val la pena tenir-los per si mai passa alguna cosa. Segurament és un tema que no hi hem parat a pensar, que marxem de colònies amb la canalla 3 dies i no hi hem pensat si tenim segur o no tenim segur. Doncs és important pel que pugui passar que estiguem coberts. Per al·lusions, si vols, faig ara el comentari. Gràcies, Cristina. Al final. L'assegurança d'accident, en aquest cas, no estaria dintre les cobertures de l'assegurança que tenen les colles per estar a la coordinadora, perquè és específicament per activitat castellera. En canvi, l'assegurança de responsabilitat civil, el que sí que oferim des de fa un parell d'anys a les colles, és poder contractar aquesta assegurança de forma col·lectiva, però a través de la coordinadora, no està dintre, doncs, de la quota que les colles paguen a la federació, però són 250 euros l'any i cobreix totes les activitats que puguin fer tant amb canalla com sense, però que és aquesta responsabilitat civil d'activitat no castellera. Llenço la llança, Cristina. Potser la coordinadora també es podria mirar de tenir aquesta mini assegurança d'accidents per fer colònies o activitats de lleure. Es pot mirar, no sé. Merci. A tu. Cesc, segueixes tu, segueixo jo. El micro, Cesc. T'has acostumat amb el Teams i no... El marc legal de la documentació, no? Diguéssim, això també és un dels clàssics del decret i la normativa, no? Ha de tenir el participant, si li ha de fer, doncs, la declaració d'autorització del tutor, pare o tutora, pare o mare, que hi hagi l'actualització l'autorització per participar a l'activitat castellera, a l'activitat no castellera, qualsevol intervenció mèdico-quirúrgica, el desplaçament i a qualsevol medi, el consentiment amb el tema de la protecció de dades, i és molt important l'ús de fotografies, vídeos, imatges i continguts audiovisuals, perquè això, diguéssim, a vegades passa, doncs, que les colles pengem fotos d'aquestes persones menors i de les no menors també. Amb Covid, a més, hi ha d'haver la declaració responsable. Em sembla que ara està la declaració responsable de no haver tingut símptomes en els últims 14 dies, no? I mentre es duri, doncs, la situació Covid, per anar a fer activitats, doncs, també s'ha de portar aquest certificat, que és un certificat de la persona que té el responsable del menor. Ja anem a la 15, doncs. Sí. Només una cosa, Francesc. Nosaltres a la colla, per exemple, vam fer un model d'autorització que servia per tot. És a dir, perquè teníem un model que era per fer castells, un model que teníem per anar de colònies, i teníem un altre que era el de protecció de dades i un altre que era el de desplaçaments. Llavors vam crear un model únic on el que fèiem era que el tutor legal, en aquest cas la menor, autoritzava per fer tot això que aquest llistat que hem posat aquí. I llavors quedava cobert qualsevol cosa que es fes amb els menors. Vull dir que és un model que les colles hauríem d'intentar tenir, si més no, bastant estandarditzat, perquè qualsevol cosa que es faci castellera o no castellera, doncs quedi totalment coberta. I el que hem fet aquest any passat és afegir-li, amb aquesta autorització que teníem, la declaració responsable de la Covid, que és el que explicarem a la següent diapositiva. Adéu, Cesc. Molt bé, aviam, aquí el tema Covid, no? Això és un dels temes importants en el moment actual, no? Fins ara hem tingut, també, us puc, diguem, no sé si és ben bé una primícia o no és una primícia, però, Joan, que a vegades sempre parlem d'això, els protocols de les activitats d'educació en lleure de la primavera i estiu del 2021 aniran al Procicat dilluns. No? I els hem estat treballant, els hem treballat perquè aquí diem que hi ha els criteris generals de l'organització d'activitats de lleure de l'estiu del 2020, que de fet han sigut els que fins ara han servit de referència. Aquests van tenir una petita modificació al setembre i és els que, diguéssim, els que actualment s'estan aplicant. Aquí hi ha un tema que és important. Ara estem parlant de Covid, perquè ens entenguem tots. Les resolucions del Procicat de cada moment prevalen sobre els plans sectorials. No? I això perquè també hi ha el pla sectorial aquest que vam aprovar a l'estiu de Cultura Popular, no? Excepte
que allà deien que, doncs, que podíem fer activitat castellera amb grups, o es podia interpretar que podien fer activitats castelleres en grups de 20. Si després hi ha una resolució del Procicat que diu explícitament que eren prohibides les activitats de cultura popular, ara em sembla que la Cristina ens dirà si és exactament així, però em penso que aquesta és l'última versió que tenim sobre la taula. Nosaltres vam estar discutint si fer activitat castellera amb la canalla, amb grups petits, era cultura popular, i vam acabar concluint si és fer activitats castelleres amb la que efectivitat castellera és efectivitat de cultura popular, i el protocol del Procicat diu molt clarament, doncs, que no es pot fer. Però de totes maneres, nosaltres en aquests moments es poden fer activitats d'educació en el lliure amb grups de 6 sense pernoctació. Joan, aquell dia ens volia assassinar tots, perquè si l'empresa on ell és responsable gestionen ser les 6 cares de colònies, oi? No? 4. Doncs, evidentment, si no hi ha pernoctació, poden fer alguna activitat turística. Bueno, i amb el confinament comarcal ja no hi ha ni activitat, pràcticament ni activitat turística. Però l'any passat, per fer les activitats d'educació en lleure a l'estiu, vam treballar a Catalunya amb 25 moviments d'educació en lleure i també les dues patronals que representen, doncs, empreses grans d'educació en lleure i de cases de colònies. Vam treballar aquests protocols i és aquest document que pel 2020, i a més tenia dos protocols específics més, un que és de colònies i l'altre que és de casals, de colònies i rutes i campaments, i l'altre que és de casals d'estiu. Hi ha també una guia de transports, ara això, al llarg d'aquest any s'ha anat, diguem, obrint molt el transport d'infants, no? I ara es pot fer sempre i quan, diguem, ja no cal mantenir les distàncies que dèiem a l'estiu. I després, des de la Direcció General de Joventut, també vam preparar, doncs, una declaració responsable per les famílies, els tutors, on intentàvem, no és possible cobrir amb una declaració responsable, doncs, la responsabilitat de contagi, aquí és on anàvem, és a dir, la resta de responsabilitats ja són les declaracions que hem firmat abans. Aquesta diu que la família té coneixement de la situació de pandèmia, no? I llavors vam intentar estirar màxim els continguts legals perquè això no impedeix que si hi ha un contagi algú et pugui demandar, però en tot cas diem que el que va el participant ho sabia, ho coneixia, que sap que això no té per què ser responsabilitat de l'activitat, etcètera. Comentari a part, no en el marc legal. El mateix estiu, sabeu que hi va haver un estudi, si no ja us ho explico jo ara, hi va haver un estudi de l'Hospital de Sant Joan de Déu sobre els contagis, i els contagis en els casals i les activitats d'estiu, diguéssim, eren absolutament ínfims. És a dir, no arribaven ni a l'1% de participants els que s'havien contagiat en les activitats. L'experiència de l'escola també ens diu, doncs, que els contagis en els grups escolars... Nosaltres a l'estiu, en aquest document d'aquí, diu que els grups havien de ser de 10. Ja us dic que en el que aprovarà dilluns el Procicat, espero que sigui dilluns, els grups bombolles recomanen que siguin petits, de manera que si hi ha un contagi en aquell grup, doncs no hagis de confinar tot el grup, però permetrà, com que les escoles és de 25, nosaltres hem anat a 24, però allò és que hem dit abans dels monitors, no? fins a 24 en els casals i fins a 30 en colònies i campaments, en entendre que les colònies i campaments hi ha més aïllament exterior, no? Els casals se'n van a dormir a casa i a fer vida a la tarda, no? Després del casal, en les colònies, doncs, estan una setmana, 10 dies o 15 aïllats del seu entorn, i els protocols ja diuen que això. I en els contagis a les escoles també sabem que és molt baix, és a dir, el contagi no es produeix en les activitats organitzades, no? Se'n pot produir, sinó en els espais informals, en les trobades familiars, no? I per tant, doncs, aquesta era una miqueta la situació, i aquí hi ha la declaració responsable, on de totes maneres diem que en cas que hi hagi algú la sospita que el contagi ha sigut en l'activitat, intentar cobrir al màxim l'organitzador de l'activitat. Això l'any passat es demanava molt, tots tenim més experiència Covid, no? Però hem avançat. Ja us dic ara, aquí hi ha, no sé si les voleu apuntar, hi ha dues pàgines web on està tota aquesta documentació i continuarà sent. Una es diu eljove.cat/represa-lleure. Allà hi ha tota la documentació de Covid
doncs, d'aquests documents i uns quants, i alguns més, no? Jove.cat és el portal de referència d'informació juvenil, Represa Llengua, Lleure, i després n'hi ha un altre que es diu Estiu amb Lleure, no? Que, de fet, quan la vam fer ha sigut la més consultada, no? Però li vam posar el nom de l'estiu, tot i que hi ha hagut coses tot l'any, ara no cal que li canviem perquè ja es torna a costar, no? A costar l'estiu, i allà hi haurà també tota la documentació. Ja us dic que amb els criteris aquests es modificaran. Gràcies, Cristina, per penjar-la. Aquí hi ha la part de tota la normativa, tant a la segona, a les vacances, hi ha tota la normativa que havíem fet servir que hem explicat, també el decret i el decret d'educació, d'activitats en educació en el lliure, i també tot l'específic per l'estiu amb Covid. Però no us el creieu gaire, perquè dilluns ja tenim el nou, que serà una mica més laxa, doncs, del de l'estiu passat, també perquè l'experiència, doncs, ens ha ensenyat com hem avançat, no? com funcionava. I fa un any estàvem molt preocupats pel contagi de superfícies, no? I anàvem encara amb guants, i ara sabem que el contagi és molt més... és més per l'aire, i de fet, justament aquesta setmana nosaltres hem fet una reunió des de joventut amb les responsables, que són totes metgesses, de salut pública, i elles, el seu criteri és que el principal element per evitar el contagi és la ventilació, no? Fins i tot deien, estaríem disposades a ser molt més permissius amb activitats a l'aire lliure, no? Perquè tenim molt clar que amb espais oberts ja el contagi tendeix a ser molt, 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 molt baix, i el canvi en els espais tancats, i per tant elles són molt partidàries de la ventilació i de que la principal mesura de prevenció és la ventilació. Gairebé tan més important que la distància. A més, ja tenen algun estudi on es veu que, quan nosaltres projectem l'aire, com es dispersa amb espais oberts i amb espais tancats, no? L'alè amb un espai obert, no, el metro i mig és un el metro i mig és necessari en espais tancats, però no en espais oberts. No ens hi allarguem més, perquè a més hi hem de fer les preguntes. La Cristina, amb aquesta flema britànica de que vol que tot vagi molt bé, no vol que ens hi allarguem, i ha començat a les 8 en punt, i hi ha una hora que el programa el Zoom es mor. Moltes gràcies per l'atenció, i perdoneu el rotllo que us hem clavat. El Cesc ens ha donat una exclusiva, que ens ha anunciat aquí a les Quotes Castelleres, que és aquesta modificació de la bombolla fins a 30 de colònies, que és una magnífica notícia. Vull dir, no s'ho podeu arribar a imaginar. Te l'he xivat aquest matí quan preparàvem la xerrada. És molt bona. A partir d'aquí, gràcies a tots per escoltar, i qualsevol pregunta que tinguem, doncs, a disposar, com fins ara. Podeu disparar directament. Som tot orelles. Sé que no n'hi hagi cap. Segur que més d'una colla, vull dir, anem amb la canalla a fer una excursió. Què hem de fer? Us hem resolt aquest dubte o no? T'ho poso fàcil. Hi ha aquí el Carles de Sant Feliu, que no ens creiem que no tingui cap pregunta ni cap comentari a fer. Abans ja he aixecat la mà. Per tant, el convidem a desmutejar-se i a participar. I així trenca el gel ell i la resta s'animen després. Estàs mutejat, Carles. Hola, bona tarda a tots. Abans aixecava la mà perquè tenia un problema d'una història que feia rara, però era el meu d'això. No, jo no tinc res a dir, perquè realment som una colla petita, tenim poca canalla i realment no ens plantegem segons quin tipus d'experiments, primera per prudència, per desconeixement i per moltes cosetes. Sí que excursions d'aquestes petites en grups familiars, però també van els pares, llavors estem bastant limitats, i la possibilitat ara mateix la veiem llunyant, el fet de fer un casal o una sortida d'aquest tipus. Tot i així, quan ens trobem en aquestes situacions, contactem amb entitats d'aquí de la zona, el Cau Sant Llorenç o el casal, no sé què, perquè és una miqueta fer-ho entre els dos. Nosaltres jugueu una miqueta aquesta carta, no?
però no tinc. L'única cosa que sí que una miqueta en el moment m'ha xerriat una miqueta era el tema de l'assegurança amb el tema dels menors de 14 anys, que és un tema que sempre comporta una mica de dificultat, perquè hi ha una normativa que impedeix que s'assegurin menors de 14 anys de vida i d'accidents, i llavors les assegurances que fan aquest tipus de cobertura el que cobreixen són les despeses de sepeli amb una petita indemnització i contra les despeses de sepeli. Llavors, era una miqueta, quan he vist allò de la certificació aquesta, era una miqueta la cosa que em xocava, no? Però, bueno, en res, no tinc res a dir. Si és que no... És un tema... Mirava una miqueta la normativa que explicava per entendre una miqueta com va, però ho trobo que ens queda bastant lluny. No tenim aquest problema. Poder, hem enfocat molt des del punt de vista de la normativa, no? És a dir, també, en tot cas, animar a la normativa s'ha de complir, però al final les activitats extracastelleres també són activitats, diguéssim, activitats que fan colla, no? I que fan... I per tant, nosaltres sempre hem valorat molt el fet de que, a part d'enfilar-nos uns sobre els altres, la colla és on generes vides, generes lligam, la necessitat de canalla de fer grup, no? De que tots l'objectiu és compartit, no? I tot això són coses doncs, que pots treballar de forma molt, molt important doncs, amb les sortides de canalla. Nosaltres tenim sort. Ara veig... Hi ha l'Òscar de Minyons aquí, que és l'organitzador sempre d'excursions, de colònies, del nostre equip de... No sé si el coneixeu, el Wessi. Li diem Wessi. Tothom que sap que això de les colles castelleres tenim molts sobrenoms, l'Òscar González és el Wessi. No? I s'ha fet fart d'organitzar activitats per la canalla i donen un plus doncs, a la vida de l'equip de canalla i de la pròpia activitat. I també moltes vegades hem fet, que una cosa que hem fet moltes vegades és intercanvi entre canalles de colles, no? Nosaltres n'hem fet moltes vegades, no? Aquí hem fet el mal vici aquell d'anar a dormir al local de la colla, no? Que la normativa, com que en una nit no... També hem dormit a vegades amb albergs del Xenescat i amb cases de colònies compartint amb altres colles castelleres. I és cert que quan la nostra canalla fa activitats lúdiques acaben enfilant-se, no? I això acaba, és un estat, diguem, natural de, que, no? A l'acabades, no? I a vegades també els diem vigileu perquè a vegades fan coses altes, no? Com si fossin activitats... diguem, de jocs, no? I a l'acabada, nosaltres una vegada el nani era cap de colla i gairebé ens mata perquè vam fer un dinar de pares, de famílies, de canalla i van caure fent un castell de cinc, no? I una de les que havia de pujar, aquella teníem l'actuació l'endemà i la que... Ara em sembla recordar que era la Festa Major de Sabadell, una actuació gran i una de les dosos doncs, es va fer mal doncs, jugant, no jugant a, jugant a fer castells, no? Hi ha una pregunta de l'Olga Mollà que diu, en el cas de fer activitats a l'aire lliure amb jocs, etcètera, quants nens poden formar els grups? Em refereixo si dins d'aquest grup bombolla de participants s'han de dividir en grups més petits. El que comentava Cesc, que fins ara estem autoritzats a fer activitats de fins a 6 persones per bombolla i el que estaves comentant tu és que aquest nou document que s'aprovarà el dilluns arribarem fins a 30. O sigui, s'ha d'anar... Bueno, arribarem fins a 30 si és amb cases si és amb campaments o colònies i 24 si és... 24 si és amb els casals. Ara mateix 6, però. Ara mateix, però això és una resolució del Procicat, que el que posa és que el 6 és l'activitat doncs, que està fixada en aquests moments. En el moment, si també dilluns hi ha nova normativa del Procicat, és a dir, ara es poden fer activitats de lleure amb infants i joves amb grups de 6. De fet, se n'estan fent, hi ha vida, els esplais, els caus, i per tant nosaltres podem fer activitats de canalla. No podem fer activitat castellera, però podem fer activitats de canalla sempre i quan doncs, estigui organitzat en grups de 6. I el moment que desaparegui aquesta resolució del Procicat de 6, doncs jo no sé si podrem passar directament
els 24, si és dalt del tot, o tornarem als 10 que havíem tingut en algun moment, o en els 12. També per situar una miqueta on som, eh? Si abans deia que ens havíem reunit amb Salut Pública aquesta setmana. La veritat és que la previsió és que tot anirà millor i que l'estiu serà semblant doncs a l'estiu, esperem, a l'estiu de l'any passat, i a més això s'anirà compensant els nous ceps del coronavirus són més contagiants, però això es va compensant amb el nivell doncs, de vacunació que anem tenint, i per tant la idea, la perspectiva és que això en principi va millor, però tampoc en tenim cap garantia. Jo sempre explico que la gestió de la pandèmia és la gestió de la incertesa. No? Avui diem això i demà la vacuna no sé què no es pot fer, o hi ha una nova... ara diem que ens hem dit que, diguéssim, que la infecció no és per superfície, sinó és per aire, i això és avui. No? La setmana que ve, diguéssim, pot mutar una miqueta el virus i ser una altra cosa. Per tant, hi ha molta precaució. Eh? És a dir, de fet, encara deien a començaments de setmana que no havia arribat l'impacte, no coneixíem prou l'impacte de la Setmana Santa. Per tant, si nosaltres els responsables de salut des de joventut els preguntem què, l'estiu farem colònies i estius com l'any passat i una mica millor, i ells ja diuen no ho sabem. No? Prepareu-ho, no? Però no tenim prou coneixement de la pandèmia per poder garantir que això, la previsió és que sí, que el bon temps el mata una miqueta, no? Però fins que no ho veiem, ningú s'atreveix a posar la mà al foc. Hi ha una altra pregunta, un dubte. Diuen sobre les autoritzacions. Recomaneu fer una autorització estàndard que doni resposta a tots els temes que hem de cobrir? Aquestes autoritzacions s'han de renovar cada any? És el que comentava abans jo. Un consell una miqueta així, que és el que hem anat fent nosaltres a la colla, és que tenim un model d'autorització que ho autoritza tot i és un model que no fem cada any, sinó que és des que el casteller nen entra a la colla i forma part, és a dir, des que té l'alta a la colla, i és així fins que es doni de baixa de la colla, i l'únic que hem afegit a part, i entenem perquè és una cosa temporal, és el tema de la declaració responsable de la Covid. Per tant, autorització que doni cobertura a tot i a part la declaració responsable. Jo, Cristina Sánchez, penso que la coordinadora podria tenir un model, no? I que fos castellera i que fos d'activitats de colla i que mentre hi hagi la Covid, doncs... M'agrada molt que ho pensis perquè ho tens a la intranet de la Molt bé. CCCC.cat. Sí, sí que hi ha una pàgina web nova, però no m'hi he passejat gaire. Sí que és veritat que això comenta el Joan, de tenir un document que ho unifiqui tot, és una opció d'afegir un model. Al final, el que hi ha a la intranet són diferents models i la gent s'agafa el seu i, a més, se'l pot personalitzar, per això són models. I sí que és veritat que el Covid és específic de Covid. Per tant, sí que recollim també, o sigui, si poseu més deures que una altra cosa, me n'emporto també la proposta aquesta i podem penjar un model que sigui molt més senzill, que ho reculli tot i que faciliti la vida a l'escola. Doncs no sé si hi ha alguna cosa més. Tu manes, Cristina. Bones. Bueno, soc d'Altafulla i nosaltres tenim poca canalla i per fer alguna activitat ara mateix, en situació Covid, hauria d'haver algun titulat amb monitor de lleure o director de lleure per poder fer alguna activitat o una tarda al local amb berenar o fer alguna activitat? Abans dèiem que hi havia situacions doncs, que tenen una certa... No? Que estan a la frontera del que és legal o no és legal. No? En principi, si és una activitat organitzada per una entitat i programada i on hi participen més de 4 infants, doncs s'hauria de complir la normativa. Com que no s'ha de notificar si no estàs més de 4 dies i estàs més de 2 nits... més d'una nit, és a dir, a partir de la segona nit ja has de notificar, diguéssim, ja hi pot haver una miqueta més de permissivitat. És veritat que igual que tots els responsables de canalla els hi demanem doncs, que es treguin el certificat doncs, de no tenir antecedents de delictes sexuals, al final, si els equips de canalla hi ha gent que té la titulació de monitor, tot aquest problema que ens estalviem. I si hi hagués algun problema, doncs, com més títols de monitor hi hagin millor. Això he fet servir, diuen, ets un polític, no? He fet servir per dir... Home, l'ideal seria, en principi,
diguéssim, s'hauria de complir, com que sabem que no hi haurà inspecció, diguéssim, pot ser com una activitat de, diguéssim, lúdica normal. És cert que la norma diu a partir de 4, no? A vegades, diguéssim, hi ha colles que se podeu ser 4, també la normativa de Covid diu que no es poden fer coses de més de 6, vull dir, per tant, el que passa que s'entén més de 6 en el grup bombolla, eh? Tu pots fer una organització, una activitat, diguem, per 18 i organitzar-la en tres grups bombolla i que cadascú farà la seva pròpia vida i estarà a vegades o a tres espais del local o a tres espais de la plaça. Va, no? Perfecte. Sí, aquí abans, quan no hi havia el Covid, això era més fàcil, perquè tu deies que era una activitat castellera que feies al teu local. Clar, clar, per això, ara, com que activitats castelleres no en fem, no? I, doncs, què fas? No? Merci. Hi ha una altra pregunta que pregunten. Per fer colònies tota la colla, pares, fills, també s'ha de notificar? Una pregunta de trampa, perquè, clar, representa que qui té l'autorització o la tutela dels nens quan estan en colònies són els monitors, en aquest cas, i aquí, si venen els pares, són els pares. Però segurament hi ha moments en què els nens no només estan amb els pares, sinó que estan amb els monitors, que, per tant, els pares estan fent una altra cosa, doncs aquí estaríem allindada que sí que s'hauria de notificar i complir, en aquest cas. Sempre que diguem això, eh? De més de 4, 2 nits o 4 dies de casal. Sí, el Decret d'Activitats d'Educació en el Lleure Infantil i Juvenil diu que són per les activitats entre 3 i 18 anys. No? I llavors cal... aquí, i a nosaltres a vegades ens hi hem trobat moltes vegades, eh? Quan fas un viatge de la colla i ve un menor que no porten els seus pares o tutors o mares, no? O, diguéssim, aquesta situació, doncs... No? I l'equip de canalla diu, no, no, nosaltres amb la Cristina, que la seva filla ha sigut enxaneta dels minyons, no? Ara que també hi ha la Farners i l'Òscar aquí, l'equip de canalla diu que s'encarrega de la canalla fins que s'acaba l'actuació, no? I a vegades, doncs, el viatge de tornada, l'estona de la plaça, hi ha una canalla que dic que és de l'Esperit Sant, no? No, que no té responsable. Vull dir que la pròpia activitat castellera a vegades tenim forats normatius. No? No, a vegades hauria d'estar claríssim que la persona menor que ve... No? I això ho hem discutit molts cops. Eh? Llavors, només hi havia una solució. Eh? Ho havíem discutit molt vegades. I, per tant, hi ha d'haver una persona adulta, sigui si no és de l'equip de canalla, sigui algú de la colla, o sigui un altre pare o mare o tutor d'un infant, que és el que se'n fa responsable, no? Un cop s'acaba... Jo també ho entenc, eh? És a dir, l'equip de canalla diu, mira, si jo ja pringo molt, quan s'ha acabat l'actuació vull anar a fer la birra amb els meus col·legues, no em puc encarregar de la canalla fins que el porten a la porta de casa, eh? Diguéssim, però aquest és un dels temes que sempre haurem d'estar... No? El Joan, que... Sí, el Joan me l'estimo molt, eh? El primer dia que ens vam conèixer a la vida em citava l'Ignasi de Rabassó, no? I segur que l'Ignasi de Rabassó tornava a la canalla fins a la porta de casa. Seguríssim. Seguríssim. I l'anava a buscar, no? Aquí preguntarà si... Els temps han avançat. Diuen, i si els pares són els monitors? És les preguntes que han rebuscades, però evidentment sí. És que hi ha diferència entre l'autorització i la notificació. L'autorització és conforme. Hi ha uns nens menors que algú està fent responsable d'aquells nens menors. Només que hi hagi un nen que no tingui els seus pares en l'activitat, algú ha d'autoritzar amb aquell nen per fer l'activitat. Per tant, l'autorització és una cosa. I l'altra cosa és la notificació. Per molt que els pares prenguin els nens de colònies i n'hi hagi un que no siguin els pares i estiguin fent més de 2 nits o 4 dies, jo ho notificaria. Perquè al final és una activitat de lleure en què els pares no estan fent de pares, sinó que estan fent de monitors. I hi ha nens que potser que no vagin amb els pares. Sí, la pregunta, diguéssim, té lògica, és dir, tu, a l'equip de monitors hi pot haver un pare o una mare, no? I llavors haurà de ser, té més de 18 anys, sí, té titulació o no té titulació i compta com un monitor. De fet, hi ha entitats d'educació en lliure que això passa, no? És a dir, que hi ha pares que participen en l'activitat com a monitors, a vegades fins i tot com que el títol de director no el té tothom, a vegades hi ha un pare que té el títol de director o una mare que té el títol de director. Bé, doncs això, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies als dos. Ens heu resolt molts dubtes i res, ens veiem a la següent sessió.